Ja ho sé, molt bé, quedem al cor. Anem per la horta, que és més ràpid. Sí, senyor! Sembla que ja són aquí. Ara toca una d'escaqueig. Perfecte. Por allí! Les defenses del nostre cos fan el que poden, però el virus de la sida aconsegueix burlar-les, reproduir-se i fer-se l'amo del nostre organisme. Els actors de teatre-acció interpreten aquest procés i incideixen en l'única manera d'evitar-lo, fer servir el preservatiu. Després, un concurs amb preguntes sobre les relacions sexuals esvaeix dubtes sobre què és i què no és una pràctica sexual segura. El que dius és que ningú s'ho marxa enrere, és a dir, retira pressa la baixa abans que el noi escolli, això no és un bon mètode anticonceptiu. Tot plegat forma part de l'obra de teatre Que sí, vida, que s'ha pogut veure aquest passat divendres al Centre Cultural de Malgrat de Mar. El que costa més és canviar actituds i maneres de pensar, i idees una mica prefabricades. Aleshores, com ajudar al jove a que ell es pugui plantejar tot això? Pues, hi ha una via possible, i és apropar-se amb ells, amb els personatges, entorn al que és la part emotiva, les emocions que entren en joc, les actituds que ells porten. I amb la discussió entre els companys, ells mateixos trobaran la solució. Després de la funció, la segona part de l'activitat, un debat sobre alguns dels temes tractats en l'obra. Els nois i noies també han estat protagonistes, simulant situacions com què cal fer davant el rebuig de la parella a fer servir el preservatiu.